La Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat ha tret una nova edició dels Premis Empresarials. Ja són 9 anys lliurant aquests premis a les millors idees i a les millors empreses que s'acaben de crear. A més, en l'edició d'enguany, com no, ve en novetats i en canvis. Volem saber més i per això estem en el gerent de la Mancomunitat, en Arnaldo Dueñas. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Ja són 9 anys de premis empresarials, que es pot dir que ja està consolidat, este premi. Sí, efectivament, consolidat totalment. És una aposta que des del primer dia n'hi ha la Mancomunitat, des de la Mancomunitat amb els emprenedors, amb les empreses de recent creació, i és una espenta, en definitiva, per a que aquests projectes i per a que aquestes empreses que s'han acabat de constituir pues, tinguin una ajuda, no? per a poder desenvolupar la seva tasca. Són 6.000 euros que es reparteixen en diferents premis, és una quantitat prou important. Sí, 6.000 euros a repartir entre les dues categories, grans categories que n'hi ha, que és la de millor empresa, i dins de la categoria de millor empresa n'hi ha 3 subcategories. Una és el millor projecte empresarial, però que ja estigui en funcionament, millor empresa ecosostenible, i enguany hem inclòs una nova categoria que és millor empresa que s'hagi constituït per a prestar serveis relacionats amb la Covid-19. Molt bé, m'has dit que és la primera categoria, que són les empreses recent creades. També n'hi ha una categoria per a idees empresarials, veritat? Sí, exactament. Projectes empresarials que encara no estiguen constituïts com a empresa, però que sí que la gent emprenedora que tinga una idea, que vulgui dur a terme aquest projecte, doncs, també tenim diferents subcategories. Tenim el millor projecte empresarial, millor projecte ecosostenible, millor projecte turístic, millor projecte agroalimentari o agropecuari, i en últim lloc també enguany com a novetat aquesta nova categoria de millor projecte que encara no s'hagi posat en funcionament, però que siga un projecte per a prestar algun servei relacionat amb la pandèmia. Molt bé, el termini d'inscripcions ja està obert. També estem en Imma Sancho, que és l'agent de desenvolupament local d'ací de la Mancomunitat, i tot i que porta poc temps obert, ja s'han presentat algunes empreses. Sí, ja tenim 3 empreses presentades i moltes quidraes preguntant, demanant informació sobre què és el que tenen que fer i tal, o sigui que sí que està manejant-se el tema prou. Són 9 anys, en aquests 9 anys s'haurà premiat a moltes empreses ja. Sí, efectivament, en total n'hi ha hagut 46 premiats en les diferents categories que estàvem comentant, no? O bé millor empresa o bé millor projecte empresarial, i la veritat és que hem estat fent un balanç d'aquests últims anys, no? D'aquestes 9 edicions, i bueno, dels 46 guanyadors, 25 continuen ara mateix aquestes empreses en funcionament. En quant a les empreses, 15 de les que han sigut guanyadores estan ara mateix encara en actiu, i dels projectes, de 23 projectes, 10 projectes han sigut una realitat, és a dir, un 43% dels projectes que s'han premiat han sigut una realitat, no? Per tant, bueno, satisfets de poder col·laborar i contribuir en que aquestes empreses de recent creació o aquests projectes empresarials finalment esdevinguen en una empresa, i com no, pues, animar a la gent que tinga un projecte i que vulgui fer-lo realitat a que es presente a aquesta nova edició. És una xifra important, no? Perquè normalment les idees empresarials, el procés d'engegar una empresa és difícil i no totes, moltes comencen però no totes es perduren en el temps, i són quasi la meitat de les empreses que continuen. Això demostra un poc la iniciativa emprenedora que n'hi ha a les comarques. Sí, n'hi ha molt d'emprenedor, i sobretot també cal dir que una dels premis també que reben, que no és en aquest cas dinerari, però sí que és per tal de tindre un seguiment i de finalitzar fent realitat aquest projecte, és que els oferim també el servei de seguiment i d'assessorament als emprenedors que tenim així en la Mancomunitat, que ho tenim conveniat amb el CEI, no? És a dir, s'ofereix a tots els guanyadors que puguen fer ús d'aquest servei, i per tal que aquesta idea que ara mateixa pot estar plasmada en un paper, de que a partir de les sessions que realitzem amb els tècnics que puguen constituir-se finalment com a empresa. O sigui, que premien econòmic, seguiment, assessorament, les empreses que es presenten ho tenen tot. I el lliurament de premis, enguany suposa que estarà també un poc adaptat a les circumstàncies, no? Ja veurem quan es fa o com, o teniu més o menys pensat. Sí, la intenció és fer-ho cap a principis de gener, això és almenys el que m'està comentant. El lloc encara està per definir, i les condicions ho farem de la millor manera que puguem degut a la situació actual, no? Possiblement ho fem en un lloc a l'aire lliure,
s'ha parlat de fer-ho cap a migdia per tema també de fred, no? Normalment ha sigut, la gala sempre s'ha fet divendres per la vesprada nit en un lloc tancat. Bueno, enguany tindrem que reinventar-se i esperem poder-ho fer en les millors condicions i segur que siga com siga serà un dia de celebració per als guanyadors i un orgull al final també per a tots els que formen part de la Mancomunitat de veure aquesta il·lusió i de poder ajudar a aquests emprenedors. Molt bé, moltíssimes gràcies, Arnaldo Dueñas i Imma Sánchez, i estarem molt pendents de com transcorreix tot aquest concurs de premis empresarials de la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat. Moltes gràcies. A vosaltres.